estem aquí concentrats a tots els treballadors, tots els delegats i delegades del sector financer perquè no estem d'acord amb l'externalització o la venda de departaments que s'està duent a terme, en aquest cas, amb Banc de Santander, i els empleats d'aquests departaments perden la condició d'empleat. Sí, bueno, el banc fa una setmana, de forma sobtada, va informar que per primera vegada en Banc de Santander agafava l'article 44 de l'Estatut dels Treballadors i feia el que és una successió d'empresa. Tant el Departament de Riscos, de Contenciós, juntament amb els empleats, lo traspassa a un fons buitre. El fons es diu Apolo 2. I bueno, per l'experiència que tenim amb aquest fons ja en el sector financer, va agafar també el sector de lo que és la financera de Bankia, ho va agafar fa poc, i ha anunciat un ERO que afectaria el 37% de la plantilla. I aquí, pues, bueno, suposem que les intencions són les mateixes, a part de que, bueno, els companys, pues, deixen d'estar en Banc de Santander, passen a aquesta nova entitat, que avui està, però demà, pues, o la venc o se'n marxa, i els companys queden en l'aire. Hem demanat al banc, igual que era costum de fer, perquè no és la primera vegada que se fa això, però amb empreses del propi banc. Però sempre havia un pacte de retorn, que els companys estaven 3 anys fora i als 3 anys se les respecta les seves condicions, i als 3 anys són ells els que decideixen si continuen en aquesta nova empresa o tornen al banc. Aquí el banc no ha dit que és una operació comercial, que agafa l'article 44 i que ja no són empleats del banc. No estem d'acord amb aquesta pràctica que s'està portant i pensem que els empleats haurien de continuar sent empleats o bé, si no, haurien de tenir un pacte de retorn. Per tant, les protestes s'estan duent a terme avui a tots els centres de treball del Banc de Santander, i està previst també que els dies 5 i 10 d'aquest mes, si el banc no se n'adona que ens hem de posar a negociar, perquè el banc no ha comptat per res amb la representació de treballadors i treballadores, continuarem amb aquestes protestes.